m'acompanya. Sols en un ventre llis, raig de sol a l'esquena. Empessigat l'infinit més enllà de la presó autòctona del primer caire, i ara jo som alliberat del sinisteri del silenci i la seva fastigosa mandra. L'inabastable ens ha pretjat entre les seves dents grogues, grasses i despullades, com les primeres paraules de l'infantó que va aprendre a llegir amb el llibre del seu pare. El miracle, l'instant alçat, les mans mirades, agradades d'estar un paquet de preguntes místiques, més grans que nosaltres, i inventar l'inexistent amb una nova paraula. A riure. Com voldrem anomenar aquest espai innombrable entre els pètals de les roses o la brillantor de les escates? Aconseguirem la definitiva de la bellesa exacta, el xiprer que ha arribat a coronar Déu en la punta alçada de la seva llàgrima, i per això sap creure el que nosaltres ja cantàvem. La litúrgia, l'inexplicable, l'índex de la cambra segellada, l'habitacle, el triomf del barrim i el minvant de la bava. Ja no dormim, hem despertat de l'horrorós espectacle de cara tancada. D'ara endavant ens anomenaran sublim i serem tot passió, eufòria, vertigen rosa i paraules. Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31, jugaven a 31. Sant Antoni va fer 30 i el dimoni 31, i el dimoni 31. Tota aquesta gent aquí ara toca veure ràquia, ara toca veure ràquia, perquè aquest gran festival es gràcies a Treci té, es gràcies a Treci té. Cabala, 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 cabala.